Donald Trump no acaba de convèncer el món. Però per què diem això exactament? Aquesta setmana tant Austràlia com el Canadà han celebrat les seves eleccions federals i en els dos s'ha donat exactament el mateix resultat. I és que el partit de dretes més gran, que havia adoptat el discurs de Trump, no ha aconseguit convèncer l'electorat. Però anem a veure exactament què ha passat. A principis d'any al Canadà el Partit Liberal anava perdent. De fet, les enquestes li donaven la quarta posició, marcant clarament el desgast del govern de Trudeau. Però ja amb la primera setmana de Trump i la renúncia de Trudeau, les coses van començar a canviar. El substitut Mark Carney va començar a apropar-se més a la Unió Europea i a allunyar-se de Trump, rebutjant explícitament els somnis humits de Trump d'incorporar el Canadà com a 51è estat dels Estats Units. I sota el lema Mai 51 i Canadà forta, el Partit Liberal ha aconseguit una remuntada històrica. I mentre els liberals adoptaven un discurs fort contra Trump, els conservadors adoptaven el discurs de Trump en temes com la immigració, la ideologia woke o fins i tot també les armes. Però això no va convèncer els canadencs i finalment aquesta setmana els liberals ha guanyat amb una majoria aplastant i els conservadors s'han enfonsat. I a Austràlia ha passat una mica el mateix. Perquè ens fem una idea, des de 1990 cap partit laborista havia aconseguit un segon mandat. Però això ha canviat aquestes eleccions. I és que el Partit Laborista ha guanyat amb majoria absoluta. Vaja, que repetiran mandat seguríssim. I la coalició liberal nacional també havia adoptat el discurs de Trump i tampoc ha acabat convencent els australians. Quin punt en comú tenen les dues eleccions? Els dos són països no europeus i els dos han rebutjat a Trump. I és que en ambdós casos la dreta se suposava que anava a guanyar i la dreta ha acabat perdent. I en els dos casos el líder del partit de l'oposició s'ha quedat sense el seu escó. Això demostra que en els països on no hi ha interferència de Putin, el discurs de Trump no acaba de convèncer. Així que aquella promesa que la segona administració de Trump anava a reavivar tota la dreta a escala mundial es demostra falsa. En comptes, el món, tal com diu von der Leyen, s'està apropant a la Unió Europea i vol treballar amb ella. I així ho demostren victòries com les de Mark Carney, que aposta per apropar-se a la Unió Europea i allunyar-se de Trump. De fet, segons paraules del primer ministre de Canadà, la relació entre els dos veïns està morta. Trump està perdent el poder mundial i això només pot significar una cosa, que la Unió Europea s'ha de convertir en el proper líder mundial.